La formació dual és una formació professionalitzadora que facilita als joves l'aprenentatge d'un ofici i aleshores es combina la part de formació teòrica amb un contracte laboral amb alternança. Va dirigit a joves entre 16 i 29 anys que estiguin interessats en el sector de la restauració, que és el que portem nosaltres des de la Fundació, i que estiguin donats d'alta com a demandants d'ocupació en el SOC. Me gusta porque me siento acompañado, me ayudan a todo necesito. A nosaltres sempre ens ha agradat la idea de poder col·laborar amb gent que ens pugui aportar les ganes d'aconseguir una feina aquí al nostre restaurant i a més si podem ajudar nosaltres sempre per fer una mica el bé social, doncs més que contents. Saber que estem fent bé de poder donar-li un futur a certa gent que després gràcies a nosaltres pot arribar o bé a no quedar-se en la nostra empresa o inclús a lo millor el bo d'això és que el dones compte que no t'agrada. Doncs mira, ja t'hem ajudat a saber lo que no t'agrada, que també és molt important. Ara mateix en tenim dos, que són el Becari i l'Amin. Me da estudios y un trabajo para tener dinero y poder ser independientes. L'objectiu principal és facilitar-los l'aprenentatge d'un ofici perquè puguin entrar al mercat laboral. Una oportunidad para poder estudiar y trabajo a la vez. El que fa la Fundació és fer d'agent unificador entre formació i treball, que s'encarrega de portar la part teòrica de la formació, entre els agents contractants, que són els restaurants on els joves van a treballar, i el propi jove, no? De ser de la Fundación Mercel Fontanilla me ayudan todos, a veces mi tutora un poco pesado y me preguntan las cosas y no me enfada y verdad me ayudan todos. Aporten molt, sobretot el valor d'humanitat, al final és molt important. Quan veuen que s'esforcen i arriben a aconseguir per mèrits propis i amb totes les dificultats que venen, llocs de treball o que se'ls faci fixe, horari complet i demés, doncs aporta una humanitat i unes ganes de superar-se a tots que és molt guai. Són un exemple, sí. Bueno, és un aprenentatge, òbviament, perquè per molts és el primer contracte de feina, aleshores aprenen, no?, el saber estar a la gestió de, doncs, que és un contracte, com han d'estar, no?, a la feina, el saber estar, i després és l'experiència, que això sempre els hi quedarà en el currículum. A més, des de la Fundació Mercè Fontanilles, la col·laboració que fem amb els restaurants que col·laboren amb nosaltres són restaurants bastant potents de Barcelona i que tenen nom, per tant, això en el currículum dels joves també constarà i serà una via fàcil per després poder continuar dins del sector. Aprendido a servir al cliente y montar las mesas, llevar la comida, saber estar en un trabajo. De fet, alguns dels restaurants en els que estan ara els joves, sé que d'alguns joves, els que veuen més potents o que mostren més motivació, sí que ens diuen que si continuen amb aquesta línia, doncs, òbviament, una vegada s'acabés el programa, continuarien contractant-los ells. Sempre depèn d'ells. Vull dir, al final l'empresa té que posar-li les seves ferramentes i l'ha d'ajudar i demés, però sempre dependrà d'ells, si estan predispostos o no. Sí, sempre. I si poguéssim obrir més restaurants per agafar-ne més, ho faríem sense problemes. I la feina que feu doncs és molt maca i nosaltres supercontents de fer-ho. No, la veritat que moltes gràcies a vosaltres.